Bueno, bona vesprada. Primer que res dir-vos que si feu el favor de llevar-li els unitats mòbils o ficar-los perquè no sonen. Bueno, bona vesprada a tots. En primer lloc, voldria donar les gràcies a tots per estar ací. Gràcies per acudir a la crida del grup d'Asso Valencianista. També m'agradaria agrair a l'Ajuntament de Massanassa per cedir-nos aquest espai per a poder presentar el llibre que a continuació Joan Benet, l'autor del mateix, vos farà, Història de la llengua valenciana, que ha sigut un llibre editat per el GAF, que també és editorial, i que hem presentat en València i estem iniciant una gira que recorrerà diversos pobles del Regne de València. És fantàstic que avui puguem estar així com a valencians lliures, crítics i analítics, que el que en definitiva volen és dependre un poc més de la seva cultura, la seva llengua, i que estan un poc farts de lo que ens ve imposat des de fora del valencià oficial i de la història oficial que des de les institucions ens intenten vendre. Fa exactament avui 655 dies se celebrava en este mateix poble la festa de les trobades d'escoles en valencià. El valencià és un eufemisme perquè ja sabem que de valencià hi fem poquet. Avui el grup d'Associació Valencianista està així, però amb una diferència en tota aquesta gent. I és que mentre s'adeix l'Ajuntament els ha pagat més de 13.000 euros de diners de tots, la Generalitat Valenciana s'ha destinat moltíssimes subvencions, igual que la Generalitat Catalana. Mentre ells estan vivint dels diners de tots els ciutadans, a nosaltres ningú ens ha pagat res. Ni volem que ens paguen, perquè mai, en els 35 anys d'existència del Club d'Associació Valencianista ha fet falta que ninguna institució ens pagui res. I és una gran alegria que encara que de gent com el GAV i institucions com el Club d'Associació Valencianista, que contra vent i marea i sense apenes financiació i aguantant tot el que ens puguen tirar des de fora, seguisquen al peu del canó defendent la identitat valenciana. Estem així únicament per amor a València, sense demanar a ningú res, com sí que fan altres. Estem així perquè som dels que creguem que la veritat, encara que estigui en minoria, segueix sent veritat. I és en aquest context en el que persones, autèntics amants de València com Joan Benet, se decideixen a fer un pas avant i ens regalen obres com la que avui tenim en les nostres mans, Història de la llengua valenciana des de fa 1 milió d'anys. De Joan Benet diré que naix en els anys 60 en el valencià barri de la Verge dels Desemparats. És des de jove poeta, escriptor i dramaturg. I ell m'ha passat una biografia molt llarga, el que passa que de tantes coses que té l'home no l'anem a poder llegir tota. He destacat uns punts que crec que són els més importants. És el creador de la rima JB, professor de llengua valenciana i està format en diversos àmbits poètics i literaris. En l'any 2000 funda diverses webs de temàtica valenciana i valencianista, com Llengua Valenciana Sí, Traductors, l'Arxiu, Diccionari Enciclopèdic, Música en Valencià o la pàgina web En Blau. En 2003 funda l'Escola Valner, Escola d'Ensenyament en Valencià a través d'internet. I actualment és el vicepresident segon de l'Associació Cultural Poetas Unidos de València. Durant tots aquests anys no ha deixat de crear poesia, ni teatre, i no ha parat d'investigar sobre la llengua valenciana, el seu passat, present i futur. I com no podria ser d'altra manera, ha sigut galardonat en diversos premis i reconeixements. En 2007 i 2008 va rebre consecutivament el Premi Adler de l'Honorat Penat per les novel·les El hombre que perdió la risa i Volar. En 2009 ha recibit el Premi d'investigació per aquest mateix llibre que avui ens va presentar per part de l'Associació Cultural Cardona Vives de Castelló. Entre altres molts premis que, ja vos dic, estaríem així un bon rato nombrant, per realitzar treballs sobre el món cultural valencianisme i el món cultural en general. I sense més dilació vos deixem ell, Joan Benet. Moltes gràcies, Fran, per aquesta presentació tan de categoria. Bona nit a tots. I vaig a començar llegint la conferència que he preparat per avui. Molt sovint, els nortenys, aquests que es troben entre la banda nord de Castelló, la frontera de França, Aragó i la mar Mediterrània, a soles diuen pallassades en tots els sentits, però sabem molt bé que el que estan dient és pura mentida. I la veritat l'amaguen en el calaix de l'oblit, ajuntant-la de totes les persones que vulguin reconèixer-la, sobretot de la joventut. Pues sempre és la joventut el futur i enganyant a la joventut volen assegurar-se un futur en l'esplendor que mai ha tingut el seu passat.
aquestes mentides cada vegada són més grans i més notòries. I el que és pitjor encara, cada vegada apleguen a més llocs i estan recolzades per diners institucionals, volent fer d'una mentira una veritat irrefutable. A més, gràcies als diners i calfar algú que ha tregut a com pagament d'algun servici, aquestes mentides són recolzades per molts polítics, la majoria d'ells nascuts fora d'aquestes terres nortenyes espanyoles, però que estan omplint-se les butxaques a costa de nosaltres, els valencians, i del malintencionat joc que fan des de molts anys darrere de la nostra llengua valenciana. Aquestes mentides, també gràcies als diners o les influències, també estan recolzades per alguns que altres intel·lectuals i intel·lectualets que es pugen al carro de la modernitat ben pagada en diners públics. Més, tots sabem això que diuen que una mentira repetida moltes vegades acaba per convertir-se en una veritat. I els nortenys fa moltes dècades que estan dient aquestes pallassades que tots estem avorrits d'escoltar, però que per a qui no coneix el tema de prop acaben per convertir-se en una realitat irrefutable. Però el més trist del cas és que quienes podrien dir la veritat tal com és i contradir totes les barbaries que estan dient els nortenys des de fa molts anys, no tenim cap recolzament institucional ni aquesta enorme quantitat de diners en subvencions i unes altres partides dineràries per a utilitzar-lo en favor de la nostra lluita i de la nostra benvolguda llengua valenciana, costums i arraïls. I pot al pesar nostre, hem de veure com les mentides són escampades per tot el món sense poder fer massa cosa per a poder evitar-lo. I com tots sabem, hi ha moltes vegades que qui arriba primer se queda en el millor tros de pastís. I l'últim en arribar segurament mai aplegarà a tastar aquest pastís. I això és, per exemple, el que està passant en el Codi ISO per a la llengua valenciana, sent este un tema molt vergonyós. Però mentre queden entitats com el Grup d'Acció Valencianista, en tots els seus aspectes i també en l'àmbit editorial i cultural, i associacions com la Cartona i Llibres que premien els treballs escrits en autèntic valencià, escriptors com puga ser jo mateix i persones com vosaltres, disposats sempre a arborar i lluir la bandera de la valencianitat, per damunt de tot, podem dir alt, clar i ras, que la llengua valenciana està molt viva, recolzada pel seu poble, forta i molt arraigada en la nostra idiosincràsia. I espero que, com l'au feix, la llengua valenciana torni a ocupar aquest lloc en la història mundial que per a tots nosaltres mai ha perdut. Ara volia comentar-vos un poquet per damunt el que vos trobareu en el llibre. Este ensaig comença en la prehistòria, quan evidentment no es parlava valencià, ni cap altra llengua. Aleshores, no es parlava, pues en un principi la península on es troba el regne de València estava buida. Primer comença situant els primers homínids i els primers homes primitius en la península i en les nostres terres valencianes, gràcies a les trobades de coves com les de Bolomor en Taverne de la Valldigna, Parpalló en Gandia, de les Malladetes en Valls o del volcà del Far de Cullera, entre molts altres. A rengló seguit, parla dels primers pobladors coneguts i reconeguts de la península, segons tots els historiadors, que tingueren una llengua pròpia escrita i parlar, els ibers. Abans d'ells, els primers homes i prehistòrics també es comunicaven entre ells, com ho demostren les pintures rupestres, però són els ibers quienes se consideren els primers habitants de la península, la qual adoptà el seu nom, denominant-se Península Ibèrica. Els ibers no sols tenien una parla i una escritura, sinó una manera pròpia de fer les coses que començava a marcar la vida en la península i en les terres que més tard serien el Regne de València, com una primigènia agricultura, caça, religió, cantereria pintada i moltes coses més. Cal destacar que diu la sociolingüística que una mateixa llengua, quan es parla en diversos llocs,
suficientment ajuntats entre si, acaben per tindre en cada lloc girs i expressions diferents al del seu restant dels llocs on es parla aquesta llengua. I ja en temps dels ibers, us trobem en que aquesta màxima de la sociolingüística es complia a la perfecció, pues els signaris que utilitzaven per a escriure o tenen de tres classes diferents. El nord-oriental, parlat en el nord i centre del Regne de València. El grec ibèric, parlat en el que avui és Alacant i Múrcia. I el sud-oriental, parlat des de Múrcia fins a Petaragana. Començant a ser una diferenciació en la parla i posterior escritura que seria la norma de tota la història de la llengua valenciana, pues totes les llengües es van fent en aportacions d'unes altres llengües que van conformant el seu substrat i la nostra llengua valenciana no és una excepció. I així, segons se parla més al sud o més al nord del nostre regne, té uns matisos, girs i expressions diferents. En ocasions, molts diferents, aplegant algunes poblacions a sentir verdaderament el valencià com el seu valencià propi, escoltant-se dir, per exemple, el valencià d'ells, referint-se al valencià en els girs i expressions pròpies que es parlen en ells. Seguim fent un poc d'història, després dels ibers vingueren prou anades de diversos pobles. Primer vingueren els celtes, assentant-se més que res en el centre de la península i fonent-se en els ibers, aplegant a crear el poble celtíber. La parla dels dos pobles també es fongueren creant-se el celtibèric. Més endavant vingueren els fenicis des de Tunis que parlaven el púnic. Segons els historiadors, una variant del fenici, assentant-se en la ciutat que fundaren, Gades, actual Cadis, i en alguns altres llocs de la banda sud de la península. Després vingueren els grecs, que fundaren Darium, actual Dèria, o Saguntum, actual Sagunt. Més tard vingueren uns altres pobles més, com els gascons, els galaics o els asturs, que s'assentaren en la banda nord-nord-oriental de la península i no influïren massa en les nostres terres ni en la nostra llengua. Ara vull fer-vos notar que la llengua fenícia, com la grega, deixaren la seva impronta en el nostre regne. El fenici i púnic, més que res en el sud de les nostres terres, i el grec en tot el que seria el nostre regne de València. I en això seguim tenint que els substrats de la llengua valenciana no són els mateixos en tot el regne. Després arribaren els cartaginesos, que fundaren colònies en l'illa d'Eivissa i en la península fundaren Cartago, des de la qual començaren una conquista cap al nord que arribava a Sagunt, deixant la seva impronta lingüística més forta en l'actual Alacant i quasi no res en l'actual Castelló. Vos faig sempre notar aquestes diferències d'assentaments dels diferents pobles que portaven la seva llengua pròpia, pues, com he dit abans, això és el que configura i sempre ha configurat les diferents maneres de parlar en les terres que moltíssims anys després serien el Regne de València. I per extensió, és el que fa cada llengua i dins de cada llengua, cada racó on es parla aquesta llengua. Més pobles, com els helens o els visigots, també arribaren a les nostres terres, però la llengua que parlaven pobles, com els visigots, era bàsicament el llatí o una variant del mateix. En el que toca a la qüestió lingüística, hi ha una cosa molt important que hem de tindre en compte. La majoria de les llengües no romàniques se basaven en signaris, els quals oferien una manera prou complexa d'estructurar les paraules o inclús les llengües més antigues utilitzaven aleshores uns traços com l'escultura cuneïforme realitzada a pur de cons disposts de maneres establides per a poder significar coses. Però caminant en el nostre viatge, tenim que quan Sagunt, allà pel 218 abans de Crist, es veu amenaçat pels cartaginesos i demanen ajuda a Roma, pues Sagunt era una ciutat aliada de l'imperi romà, i este envià a Publi Cornelio Escipió, africà, el qual acabà en l'amenaça dels cartaginesos, però a més m'emprengué la conquista de tota la península, conquistant-la pràcticament per sencer, passant
a ser una província més de l'Imperi Romà i canviant el seu nom, que passa a ser Hispània. En això comença la romanització, sent esta aleshores que els romans, com a poble guanyador i conquistador, imponen a capa i espasa les seues costums i, com no, també la seva llengua, el llatí, pues això és el que fan tots els pobles que guanyen una guerra i conquisten noves terres. El que també és un fet constatat és que la romanització ens porta una gran modernitat i un nou estil de vida i sobretot un substrat en la llengua, que al remat seria el més important de tots els substrats de la llengua valenciana. Totes les llengües que derivaren de la romanització es denominen llengües romàniques. Els romans ens portaren el llatí, el baix llatí, que no és el mateix, però encara aixina era una llengua prou més evolucionada que les que es parlaven en la península i a més tenia una cosa molt important al seu favor. No es basava en un signari. Com he dit abans, de les llengües més antigues i manco evolucionades. Es basava en un alfabet sil·labari, sent l'alfabet la manera de compondre paraules que ha arribat fins als nostres dies, sent eixa manera de construir paraules i de parlar molt més fàcil que la que utilitzava el poble del sud, raó per la qual no tarda massa temps en impondre's, convertint-se el llatí pràcticament en tota la península en la llengua vehicular per excel·lència. I el que a nosaltres ens toca també s'impongué en tot el que serà el nostre regne de València, ara que, això sí, mesclant-se en la base que ja tenien feta de llengües com la ibera, púnica, grega, fenícia i algunes aportacions més. El temps passa i apleguem a l'eix conegut 138 abans de Crist, en què el cònsul romà Dècim Junio Bruto Galaico els regala una illa fluvial en la província d'Hispània per alguns dels seus soldats més veterans com a premi per les seues intervencions en les guerres i funden València Heretanorum. València en honor de la valentia dels seus soldats i Heretanorum perquè es construí en terres heretanes, sent Hereta el territori que tenia com a capital l'actual Llíria. Vull fer una anotació prou important i esta és que encara que no hem conegut viva a cap persona que parlara llatí tenint esta llengua com a llengua mare, es creu que el sufix tia es pronunciarà sia, sent l'actual topònim del nostre regne, València, la translació de la fonètica a l'escriptura feta pel poble. Com a sempre, el poble fa i ha fet la seva llengua. Des d'aquest any 138 abans de Crist fins al 406 aproximadament, en què començaren les invasions germàniques, passaren per a 544 anys de pau romana que s'ha anomenat la pau romana. I aquests anys suponen unes 8, 9 o més generacions en què s'ensenyaven en les escoles i transmetien de pares a fills de manera oral i escrita el baix llatí que portaven els romans junt a tots els substrats de totes les llengües precedents. I, evidentment, esta parla dels pobladors de les terres del que serà el nostre regne de València anar prenent uns girs específics propis i genuïns de València i de Tarol, a banda dels girs específics que el baix llatí podrà tindre en el Lazio, lloc d'on prové el llatí, o en qualsevol altre lloc del món on es parlarà el llatí, pues l'Imperi Romà aplega a ser enorme. Recordem el que hem dit abans sobre la màxima de la sociolingüística. Per tant, aquests girs i expressions serien uns girs i expressions propis del llatí de València Heretanorum. Per tant, en un moment donat d'aquests 544 anys, la llengua que es parlava en València Heretanorum començaria a ser la llengua pròpia del poble valentí. En un moment donat d'aquest temps, el baix llatí mesclat en tots els substrats fenici, íber, celtes, únics i demés llengües, donaria pas al romanç valentí. Aquest caldo de cultiu en el que en acabat aquest període de temps
i començar el període de les invasions germàniques, ja podria anomenar-se valencià, o per lo manco un rudimentari valencià i sense cap dubte sí que seria el valencià que es parlava en València de Tanorum, és a dir, nostre valencià. Tampoc hem de perdre de vista que els visigots, poble germànic que s'assentà en la península hispànica fins a que començaven les invasions àrabs, encara que la seva llengua era la gòtica, la llengua vehicular que utilitzaven per excel·lència, com he dit abans, era el llatí o una variant del llatí, motiu pel qual no variarem massa l'evolució del llatí en les nostres terres. I des del 406 fins al 711, que començaven les invasions àrabs, són de nou més de 300 anys d'evolució contínua del llatí en el que serà el nostre regne de València. Tots sabem que una llengua que no es parla en un territori, com poden ser les llengües sintètiques o de laboratori com el jove, Ido o Esperanto, no poden fer referència en el seu nom al topònim de cap territori. Però una llengua que es parla en un territori en concret sí que pot tindre en el seu nom el topònim del lloc on es parla. Així que en algun moment durant aquests 544 anys aproximadament de Pax Romana, eixe primigeni caldo de cultiu de la llengua valenciana pròpia de València de Tanorum es convertí en el romanç que donaria lloc a la nostra benvolguda llengua valenciana. És a dir, que podríem dir clar, alt i ras, que allà per els 160 després de Crist, més o manco, en València, en Tanorum, ja es parlava un primigeni valencià o per lo manco un caldo de cultiu propi i propici per a desenrotllar-se el valencià propi de les nostres terres, independentment de qualsevol altra parla més o manco veïna. En això, aproximadament, queda datar la nostra benvolguda llengua valenciana en el 160 després de Crist. De fet, la pròpia Universitat de València diu que en el medievo ja es parlava un romanç valencià i el medievo comença allà pel 476 després de Crist, coincidint en la caiguda de l'imperi romà. I si en aquesta data ja es parlava el romanç valencià, este degué desenrotllar-se molts anys abans. És a dir, sobre el 160 després de Crist, calculat per mi, pues per a que una llengua siga d'ús vehicular han de passar algunes generacions. Si ens donem compte, no he anomenat per a res als nortenys, eixos de Nal de Castelló, i no els he anomenat pel motiu que tots haureu percebut. En el desenroll inicial de lo que seria el caldo de cultiu del qual eixiria la llengua valenciana, mai tingueren res a veure. Fins que els interessos culturals i econòmics feren que volgueren engolir-se una de les llengües més dolces i en més història de tot el món, la llengua valenciana. Les conquistes germàniques se basen sobretot en l'imperi visigot. Este poble conquistà part de la península, però en lo que a nosaltres ens interessa s'assentar en lo que avui en dia és Castelló, deixant la seva impronta lingüística en la part nord del nostre regne. Però esta, com he dit abans, no plega a ser massa important. Seguint fent un poc d'història, diré que a partir de l'any 711 començaren les conquistes musulmanes en la península. En un principi, els musulmans arribaren a conquistar quasi tota la península, excepte alguns territoris de lo que avui en dia és Astúries. Però en pocs anys foren de nou reconquistats molts territoris pels cristians, quedant com a territori musulmà pràcticament la banda sud de la península i com a territori cristià la part nord de la mateixa. I de nou hem de tindre en compte que el territori dels nortenys, els que avui en dia gasten milions d'euros en política lingüística i subvencions per a que la seva llengua es parli, si no s'aforaria com una pedra o fa en aigua, es trobava en la part cristiana, sent estos comtats que avui es creuen nació i volen engolir-se la nostra pàtria a soles uns comtats feudataris del regne d'Aragó i en terres del regne d'Aragó.
Per això, el rei Jaume I, que vivia en la part cristiana, en un contingent militar entre els que comptaven soldats del Regne d'Aragó i sobretot de Castella i poc més, vingueren a reconquistar València de les mans musulmanes. El contingent de soldats on podien anar alguns dels comtats de que avui són o se creuen nació, anaren a conquistar les Illes Balears i pràcticament moriren tots en aquella lluita. Com el que acaba de dir és una veritat que tots prenen com a bona, inclús els nortenys, queda clar que accepten que la llengua que es parlava en el nostre regne de València no tenia res a veure en el que podrien parlar ells o en qualsevol altra part del món. És a dir, la llengua valenciana en tot el seu desenvolupament sempre ha sigut una llengua independent de qualsevol altra i sobretot diferenciat i independent del català. Llengua inventada químicament, és a dir, inventada per un químic a principi del segle passat, farcint-la de valencianismes trets dels nostres clàssics i unes altres coses agarrades d'ací i d'allà, fent una barratge grossera per ajuntar-se de l'occità, llengua de la que fugen com del dimoni, per a que ningú puga dir que el català és un dialecte de l'occità, com igual tocaria dir. I així podem fer del barceloní una llengua, la qual en un principi fou rebutjada pels mateixos catalans, però que a curt de diners ha plegat a ser admesa com a llengua pels mateixos que rebutjaven. Reprenent el tema d'aquests comtats aragonesos del nord-est de la península que quedaven en la part cristiana, separats sempre territorial i culturalment del nostre regne de València, que es quedat en la part musulmana, hem de tindre en compte que es veu molt clarament l'impronta àrab en el regne de València en les paraules que comencen per al o beris, que són prefixos d'origen àrab i que no existeixen en la parla de les terres del nord de Castelló, pues aquestes no estigueren per influència àrab vora 500 anys. Com poden ser la mateixa llengua, la dolça llengua valenciana i la grosera parla catalana? La resposta és de cap de les maneres. Des de l'any 711, que començaren les invasions musulmanes, i més concretament sobre l'any 723, que els musulmans prengueren finalment València, nomenant-la Valencilla, fins a l'any 1238, en què Jaume I conquistà València, passà el temps més gran en què València estigué en pau baix un govern, el musulmà. Però encara així, la llengua dels àrabs, qualsevol ètnia àrab que conquistaven territoris en València, mai es parla en el nostre regne com una llengua vehiculada pels ciutadans valencians, que seguiren parlant el seu romanç valencià, aplegant els valencians d'aquest moment a ser verdaders bilingües. Este punt ho demostren molt bé els xarxes, però què són les xarxes? Les xarxes són uns versos en romanç valentí que s'afegien als poemes en àrab o hebreu nomenant moatzaches, per a fer comprensible el poema al poble i que éste entenguera el que volia dir el mateix, pues el poble, com he dit adés, mai arribà a parlar en àrab, mantenint-se ferms al seu romanç valencià, encara que, evidentment, este romanç valencià agarrarà paraules i formes àrabs. Tants anys de poder musulmà en València i de parla àrab junt al romanç valencià són molts anys com per a que el romanç valencià no haguera pres res de l'àrab o l'àrab no haguera pres res del romanç valencià. És més, aquestes xarxes demostren que els parlants de la llengua àrab estaven interessats en que els parlants del romanç valencià entengueren bé el que volien dir els seus poemes, però no al revés. A més, també aquestes xarxes que ja s'escrivien en els sigles IX i X són les primeres evidències de que el romanç valentí
ja s'escrivia de forma culta, pues a soles les llengües cultes i molt arreglades d'un poble poden aplegar a tindre i escriure poesia, pues esta expressió literària és la més complexa de totes les arts escrites que es poden trobar. El que vull deixar molt clar és que vora 300 o 400 anys abans que vinguera el rei Jaume I, el regne de València ja tenia una llengua culta en la que s'escrivien poemes o trossets de poemes sense que cap norteny no s'hagués ensenyat a parlar. Com he demostrat, des dels inicis dels temps, en les terres que ara són la Comunitat Valenciana, el nostre benvolgut regne de València, han hagut moltíssimes aportacions d'ibers, fenicis, grecs, helens, visigots, romans, àrabs i més. I totes aquestes diferents aportacions són les que anaven conformant la llengua valenciana i donant-li forma i esplendor sense cap intervenció nortenya. En arribar a l'any 1238, Jaume I conquista la ciutat i el regne de València sense massa lluita, però font en l'any 1261, quan Jaume I jurà i promulgà els furs que li donà el regne de València, els quals estigueren vius i en actiu fins a l'any 1707, que foren derogats pel decret de Nova Planta. Però tornant a l'any 1261, quan Jaume I promulgà els furs de València, ell mateix digué que s'escrigueren en la llengua que parlava el poble per a que foren entesos del mateix. És a dir, 33 anys després de que Jaume I conquistara la ciutat i regne de València, encara era necessari que els furs s'escrigueren en la llengua que parlava el poble per a que foren entesos per este, en lo que queda totalment demostrat que no hi hagué cap repoblació, com diuen els usurpadors de la nostra llengua. Pues repoblar és tornar a poblar un territori que s'ha quedat sense pobladors. I com diuen els nortenys, i si com diuen els nortenys repoblaren el regne de València en la seva gent, que vos ensenyaren a parlar la seva parla, en 1261, quan Jaume I jurà els furs de València, no hi haguera fet falta que diguera que s'escrigueren en la parla que entenia el poble, pues tot el poble o conformarien els pobladors i estos hagueren entès perfectament el que s'haguera escrit en els furs. Perquè haguera estat en la seva llengua, però no fora així. Sent esta una altra mentida dels annexionistes nortenys. Contradiccions i mamarratxades com esta són tots els arguments que tenen els catalanistes per a defendre la seva postura annexionista. Però el que estos annexionistes no saben, o no volen saber, és que contem en una història sòlida, en unes persones que la saben i volen, o volem, contar-la al món i escampar-la per tot arreu, i sobretot en una joventut que té verdadera fam de saber la veritat per a poder fer-li front a tanta mentira que li conten en escoles, universitats i uns altres llocs, pues dia a dia veuen més clarament que totes aquestes mentides no es mantenen de peu de cap de les maneres. El temps va passant i el regne de València comença a ser un punt de referència en tot el món. El seu port és un dels més que feroços del món. L'activitat econòmica es converteix en una de les més grans del món, aplegant a ser un judeu valencià, Lluís de Fontàngel, qui finançà el viatge en el que Colón descobrí Amèrica per error. Es crea la taula de canvis, naix la llonja de la seta dels mercaders en 1482 i el 25 de març de 1747, en les premses de Lambert Parlemar, s'imprimís el primer llibre de tota Espanya, que serà Somrir, ara mateix, escrit en valencià. Obres que trobes en llaors de la Verge Maria. I este fet mai ho podrà superar ningú. La cultura valenciana puja als seus nivells històrics més alts i en això el món de les lletres i la literatura, que es desborda de lletraferits,
escritors, poetes, dramaturgs i un llarg etcètera que aplicaren a fer del valencià i de les lletres valencianes un punt de referència històric tan impressionant que la vida literària no tornaria mai en cap lloc del món a ser la mateixa i totes les persones més cultes prendrien bona nota de lo que estava succeint en València. Estic referint-me, amics meus, a l'gloriós, meravellós, esplendorós i molt significatiu sigle d'or de les nostres lletres valencianes, que es produí en les darreries del segle XIV, en tot el segle XV i en les primeries del segle XVI. Este sigle d'or està ple d'escriptors de renom, entre els quals cal citar a l'insigne Joanot Martorell, Jordi de Sant Jordi, Ausi Esmart, Joan Roig de Corella, Jaume Roig, Sor Isabel de Villena i molts més que sobreeixiren per l'enorme qualitat de les seues obres. Miguel de Cervantes, per tots conegut, no tenia cap problema en admetre i dir clar, ras i alt que era un verdader enamorat de l'obra de Joanot Martorell. Seguint fent un poc d'història, ens trobem que a partir de 1707, a causa del decret de Nova Planta, comença la primera de les dues fortes castellanitzacions que ha patit la llengua valenciana durant tota la seva història, perdent-se en aquest moment prou parlants, sobretot en el que és el Cap i Casal, quedant viva la llengua valenciana dels carrers en els pobles. En passar el temps, en València es crea un moviment denominat la Renaixença, el qual volgué tornar a reviscolar la llengua valenciana i fer de nou de la mateixa una llengua vehicular en tots els sentits, sent alguns dels prohoms d'este moviment Teodor Llorent, Bernat i Baldoví, Feliu Viscueta o Constantí Llombard, per citar alguns, creant-se entitat com l'Horrat Penat. Però serà verdaderament al final del segle XIX quan el reverend pare Lluís Fullana i Mira comença a fer els seus estudis sobre la llengua valenciana. Busca per tots els racons del nostre regne totes les accepcions de les paraules que es puguen dir, redacta gramàtiques de la llengua valenciana, vocabularis i tants escrits de referència de la nostra llengua valenciana que, al igual que els seus escrits, el mateix és un punt d'inevitable referència quan se parla de llengua valenciana. Fue el primer catedràtic també de llengua valenciana en la Universitat de València i acadèmic en la Real Acadèmia Espanyola, arborant la bandera de la nostra ben coneguda llengua valenciana. En 1932 se firmen en Castelló de la Plana, les conegudes bases de Castelló, que foren i segueixen sent el cavall de Troia del moviment pancatalanista per a dir que català i valencià són la mateixa llengua i que, a pesar de ser witfuls escrits malament i en molts detatxons, són la base que han pres els catalanistes com a bones per a la llengua valenciana. En 1936 esclata la Guerra Civil i en acabar esta, la llengua valenciana tingué una segona forta castellanització, pues en el temps de Franco s'impongué en tota Espanya el castellà com a llengua d'estat. I quan una llengua es parla quasi d'una manera clandestina i en àmbits reduïts, és molt difícil que pugui seguir desenvolupant-se d'una manera natural i molt manco experimentar cap influència d'unes altres llengües per molt veïnes que siguin, pues ja en teníem prou cadascuna en poder sobreviure. Però aquesta persecució també la tingueren totes les diferents llengües que es parlaven en Espanya. El que ocorre és que alguna llengua veïna tenia el reconeixement de la seva burguesia, mentre que en la llengua valenciana no fon un tant tarraconada, en prop de la llengua castellana que molts burguesos valencians prengueren com a bona i com a llengua moderna i culta, canviant-se inclús el llinatge de cavaller per caballero o el nom d'Alba per Alba. A partir de la primera castellanització, que podríem dir que ja pertany a l'era moderna de la llengua valenciana, la història comença a estar marcada pel delintre del catalanisme i de la compra de voluntats per part dels nortenys i a la mateixa vegada per la venda d'aquestes voluntats que els valencians més vils de tota la història vengueren a l'or català.
sense importar-los sense ni miqueta la llengua valenciana i els seus propis principis, fent cas i oïts a deixar dir que utilitzen molt els nortenys que resa la pela és la pela. I així no el val. En 1979, la secció de Llengua i Literatura de la Real Acadèmia de Llengua Valenciana acaba de redactar el que serà el valencià modern conegut com les normes del Puig per haver sigut firmades i consensuades per gran quantitat d'intel·lectuals i entitats en el monasteri de la Verge de Santa Maria del Puig. Aquestes normes es redacten en 1979 en un model determinat d'accentuació, però quan se preparen el 1981, la normativa dels accents havia desaparegut, deixant a soles els que diferenciaven paraules homògrafes. Esta norma sense accents és la que aplega a convertir-se en la norma utilitzada de manera vehicular en el nostre Regne de València, però en 2003 la Real Acadèmia de Cultura Valenciana torna a reintroduir un model d'accentuació diferent al de l'any 1979 que no aplega a ser consensuat per tots els usuaris de la llengua valenciana. I l'últim que vos dic, però sobre de pas, és que el 2 de setembre de 1998 s'aprova la llei de creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, com a braç polític i cultural del catalanisme més fort i radical dins del nostre Regne de València, que per a vergonya de tots els valencians està blindat en l'Estatut d'Autonomia i emparat per les Corts Valencianes. No és a soles que aquesta entitat devia desaparèixer avui mateixa, sinó que mai hauria d'haver-se creat. Però bé, per a concloure aquesta extensa conferència, el que sí que vos puc dir sense cap temor de res és que aquest llibre és una bona ferramenta d'estudi per a tot aquell que necessita tindre arguments per a poder rebatre als nortenys quan diuen les següents pallissades. I sobretot és una bona ferramenta per a totes aquelles persones joves, les generacions de xics i xiques que han nascut enmig del més acèrrim catalanisme i que en les col·leges els estan menjant el cap en balocries i borralls diverses que s'ajunten moltíssim de lo que és la història real de València i la història verdadera de la nostra llengua valenciana i que en la majoria de les ocasions, a poc que busques informació sèria i l'estudies, pots comprovar que el que diuen els catalans i tots els seus postulats a soles són mentira sobre mentira i que a soles se mantenen de peu a curt de temps. Sigueu feliços, parlem en valencià per tot arreu i estiguem orgullosos de ser valencians. Pues com una vegada llegit en Facebook, uns busquen la perfecció i uns altres tenim la sort d'haver nascut en València. Moltes gràcies.